A tots, gràcies per... Ai, ai. Segueix, segueix. Benvinguts a tots, gràcies per ser aquí i per iniciar plegats les sessions del nostre espai obert d'aquest any, que ens reuniran els propers mesos. Malauradament tornem a fer-ho per pantalla. No cal dir que enyorem l'escalf de la presència física, de les xerradetes abans i després, de les conferències, de fullejar les publicacions, els llibres. No ha pogut ser, però esperem que aquesta sigui la darrera vegada que ens reunim sense opció presencial. Com sempre, comencem amb una pregària. Avui proposem la lectura de l'Evangeli d'aquest diumenge, les noces de Caná, Joan 2, 1-12. El llegeixo, parlo entre tots. Diu, el tercer dia es van celebrar unes noces a Caná de la Galilea i s'hi trobava la mare de Jesús. També hi fou convidat Jesús amb els seus deixebles. La mare de Jesús li diu, no tenen vi. Jesús li respon, què voleu de mi, dona? Encara no és arribada la meva hora. La seva mare diu als servidors, feu tot allò que us digui. Hi havia allí 6 piques de pedra de purificació dels jueus, 2 o 3 mesures de cabuda cada una. Jesús els diu, ompliu d'aigua les piques, i les ompliren fins dalt. Els diu, traieu-ne ara i porteu-ne al cap del servei. Ells li van portar. Així que el cap de servei hagué tastat l'aigua, que no sabia d'on era, ho sabien però els servidors que havien tret l'aigua. Cridà al nuvi i li digué, tothom serveix primer un bon vi, i quan han begut ha de dir un de menys bo, però tu has guardat el bon vi fins ara. Així començà Jesús els miracles a Caná de la Galilea i manifestà la seva glòria, i els seus deixebles van creure en ell. Després baixà a Cafarnaüm amb els seus germans i els seus deixebles, i s'hi quedaren no gaires dies. Això ens fa veure aquesta aigua de la purificació en gerres de pedra no anima, deixa freds, no mobilitza. El vi dona alegria, fa festa. Sembla que se'ns convida a reconèixer també nosaltres perquè ens pot donar alegria, ens pot donar sentit de festa si fem el que diu Jesús. Jesús és com un vi bo que ens pot alegrar la vida. I Maria ens apareix tan propera, tan sàvia i discreta, però tan oportuna, que emociona i fa somriure. Anem-hi pensant. Bé, doncs abans de començar la sessió d'avui, en la qual iniciem l'espai obert de d'aquest any 2022, és bo també que pensem en l'espai obert com un camí que anem fent amb el desig de viure de manera compromesa els canvis en el nostre entorn. A veure si recordem, vam parlar de Laudato Si, de la reforma de Luther, dels fonamentalismes, l'Església Catalana i reconstrucció nacional. Veieu com recordeu tots els episodis històrics d'aquestes etapes. I estàvem l'any 2000, l'any que va començar la pandèmia, en la qual ja estàvem preocupats per discernir els canvis al món actual amb consciència que ens havíem de situar en el món d'avui, amb consciència d'estar en un repte de canvi. Bé, llavors va venir, ja sabeu, la pandèmia i ara va canviar una mica el focus, no? Diguéssim, i ens preguntem com serà el món després del coronavirus, quins reptes i oportunitats tenim després de la pandèmia. O sigui, aquells canvis que volíem discernir, el virus ens els ha imposat.
Bé, l'acció que plantegem aquest any. Aquest món en canvi, tan orgullós i alhora tan fràgil i vulnerable, com es parla de Déu? I nosaltres parlem del Déu que ens revela Jesús? Avui escoltarem a Ramon Maria Nogués sobre les diferents maneres de conèixer que tenim les persones, que ens ajudaran a comprendre el Jesús històric a partir de les dades actuals en la següent sessió. Veurem diferents vivències d'aquest impacte de Jesús en el món, en les institucions eclesiàstiques, en la moral, en l'ètica. Finalment reflexionarem sobre la praxi cristiana d'avui. Aquest serà el nostre espai obert d'aquest any, que tant de bo puguem fer de manera presencial a partir d'ara. Avui comencem amb una primera sessió perquè teníem amb nosaltres a Ramon Maria Nogués, sacerdot escolapi ben conegut i estimat de molts dels que avui ens escolteu. Ramon Maria Nogués és doctor en biologia, catedràtic emèrit d'antropologia biològica de la Universitat Autònoma de Barcelona, pedagog, filòsof, teòleg. Ha estudiat temes de neurobiologia de la religiositat. Ha intervingut també oficial sobre bioètica per al Consell Assessor de Bioètica de la Generalitat. Bé, doncs l'interès al coneixement, especialment el religiós, el camp de biologia del cervell. Ell ens diu que és un tema fascinant, com a biòleg i teòleg que és. Ha publicat molts llibres, molt interessants en aquests últims anys. Déus, creences, neurones, un acostament científic a la religió, sobre la vida i la mort, possibilitats i límits de la intervenció humana, el llibre interessantíssim de Cervell i Transcendència, Neurociència, Espiritualitats i Religions. Bé, ho estic dient molt ràpid, però animo realment a conèixer aquests llibres interessantíssims de Ramon Maria Nogués, que ens obren un camí que ell avui ens mostrarà, com les possibilitats de conèixer les persones i, en fi, són tan, potser són més dels que ens pensem. És un luxe tenir avui aquí Ramon Maria. Em sap greu de no tenir-lo al costat, perquè fa una mica estrany això de veure'l des de la pantalla, però en fi, en aquest moment doncs donem la paraula a Ramon Maria Nogués, que ens començarà a parlar del tema d'avui, formes de coneixement, diferents formes de coneixement. Molt bé. Bon dia, doncs. Gràcies a la Mercè per la presentació i, com ella ens recordava, el fet que ens dediquem avui, o dediquem aquesta estona a examinar el tema del coneixement, no és per fer diguem, discurs sobre què vol dir conèixer, etc., d'una forma molt genèrica, sinó per aplicar-lo al tema general de l'espai obert, que és precisament tots aquests aspectes de coneixement i comunicació que impliquen els debats a l'entorn del llenguatge religiós i espiritual en les nostres cultures, sobretot en les cultures europees, doncs, que són més aviat cultures de tipus laic, evidentment, però també de tipus agnòstic. Per tant, examinar els elements que estan sota, els capítols que estan sota la paraula conèixer pot ser-nos d'interès. Aleshores, faré uns punts que vaig enumerant, com veieu aquí en la pantalla. I el primer és que la paraula conèixer és una paraula que és polisèmica, que ja més a dit té molts significats, i des del punt de vista de la biologia, un dels significats clau és aquest d'apropiar-se d'aspectes del món. El món en el que vivim ens envia estímuls i aquests estímuls els vivents els processen
per poder sobreviure. De forma que, esclar, un vivent, el primer interès que té és no morir-se. Per tant, sobreviure. I per sobreviure cal que pugui respondre bé als reptes que li generen la seva presència en el món de la vida. Aquí teniu vivents escollits així a l'atzar, teniu una flor, per tant, un òrgan sexual d'una planta, teniu vivents, teniu uns virus aquí en el centre dalt, després uns insectes, a sota teniu uns primats, uns mamífers marins, un au, etc. Tot això són vivents i tots ells estan convidats a fer un bon coneixement del món en el que viuen per poder-hi sobreviure. En el cas dels animals, perquè jo acabo de citar vivents molt diferents, per exemple, virus, bacteris, fongs, protozous, vegetals, tots aquests coneixen en un sentit ampli, però no estan dotats d'un sistema específic per a conèixer, que és el que sí que tenen els animals. Els animals tenen el que en diem un sistema nerviós, que és un teixit histològic, que diem des del punt de vista de la biologia, que està específicament dedicat a captar els estímuls del món exterior, processar-los i donar resposta a aquests estímuls. I en el progrés dels animals, a través del sistema nerviós, apareix una realitat que acostumem a anomenar ment. En l'espècie humana en direm ànima, esperit, etc. Però en termes generals, en el món animal en podem dir ment en diverses manifestacions, i aquesta ment i el coneixement corresponent són emergents en l'evolució de la vida. De manera que al llarg de la complexitat dels animals i de les plantes, però en el cas dels animals pel que fa al sistema nerviós, a mesura que l'evolució va creant individus més complexos, amb més capacitat de processament, va apareixent això que en diem la ment i el coneixement, que són aspectes bastant intrigants de la presència del món animal en la biosfera. La forma més elemental de conèixer és el sentir. Sentir, nosaltres el sentir ve a través d'ones electromagnètiques, d'estímuls acústics, d'estímuls químics, etc. Anem captant allò que el medi ambient ens envia i que és necessari, com dic, captar bé per poder sobreviure-hi de forma adequada. Des del punt de vista dels sistemes nerviosos evolutius i emergents, deixeu-me citar el cas, que és un cas molt interessant pel que fa al sistema nerviós i al cervell, d'aquest cuc que teniu aquí fotografiat i que aquí està expressat en una forma en dibuix, diguem. Aquest cuc és molt interessant, és un cuc molt petit, té aproximadament 1 mil·límetre de longitud, per tant, és una cosa molt petita, i té 302 neurones. És l'animal més ben estudiat de la naturalesa, al costat segurament de la drosòfila, de les diverses espècies de drosòfila. Però en aquest cas, com que és un animal, diguem, senzill, si és que es pot dir senzill un animal, perquè un animal sempre és una meravella, encara que només tingui 1 mil·límetre, doncs aquest animal té sempre 302 neurones. Bé, té 2 o 3 versions, però n'hi ha una que és la que ara a mi m'interessa ressaltar, i té 302 neurones. Aquestes neurones avui dia són conegudes una per una en les seves funcions. I la meravella d'aquest animal és que amb 302 neurones ho fa tot. Viu, menja, es defensa l'ambient, copula amb els que ha de copular per tenir reproducció, etc. De forma que la tècnica, diguem, científica humana estaria encantada si amb 302 peces pogués fer un individu
que fes la meravella que fa aquest petit cuc. Això ho dic per ressaltar l'absoluta meravella de tot individu vivent. Una absoluta meravella. A vegades això ho tractem com si fos una vulgaritat i no ho és. Bé, amb 302 neurones, aquest animal doncs, fa tot allò que és necessari per sobreviure i d'alguna manera coneix l'ambient en el qual viu. I, per tant, els estímuls químics del medi els evita, si són perjudicials, etc. Al llarg de l'evolució, aquí teniu un petit quadre de l'evolució dels grans grups animals, veieu que alguns autors, com els autors d'aquest quadre, consideren que en el grup dels amniotes, és a dir, d'un grup dels vertebrats, doncs comença en un moment donat i per l'evolució del seu cervell comença la capacitat no només de coneixement, sinó de consciència, que aquesta és una altra paraula polisèmica, perquè què vol dir consciència? Admet concepcions molt diverses. Per tant, no seria la consciència reflexiva en la seva primera expressió, sinó simplement la consciència d'estar presents en la vida. I veieu que aquí hi ha pràcticament la major part dels vertebrats que nosaltres coneixem si fem l'exclusió dels peixos. Hi ha les aus, els cocodriles, després els calonis, les tortugues, etc., i els mamífers, entre els que, evidentment, hi som nosaltres, i és el grup que ha desenvolupat un cervell més espectacular. Dins d'aquesta evolució, els humans som clarament singulars. Per tant, coneixem, però d'una manera espectacular. En el cas del cuc aquest, del Caenorhabditis elegans, que és el nom tècnic d'aquest cuc, he assenyalat que té 302 neurones. Un humà, més o menys, es calcula que en el cervell hi tenim uns 100.000 milions de neurones. Per tant, veieu que la diferència és notable. I, per tant, encara que el Caenorhabditis aquest sigui capaç d'un cert coneixement, el coneixement que correspon a una estructura de 100.000 milions de neurones és una cosa absolutament diferent i detecta o designa una gran capacitat de coneixement. Però, com dic aquí, aquest coneixement, encara que sigui molt potent, està afectat per la limitació darwiniana. Què vol dir la limitació darwiniana? Vol dir que finalment els humans som el fruit d'una determinada evolució i seria una lleugeresa científicament bastant imperdonable creure que hem arribat a un punt en què la capacitat de conèixer ja no té límits. Segueix tenint límits perquè l'estructura bàsica del coneixement és un cervell que ha participat d'aquesta evolució de la que han participat tots els vivents. Aquí teniu un cervell humà a dalt, un dibuix d'un cervell humà, comparat amb un cervell de vertebrat a baix. Ja veieu que, en fi, els colors es corresponen a les estructures corresponents en els dos cervells, però veieu que en els humans la part de dalt, que és aquesta part de color més aviat marró clar, diguem, en relació al cervell de baix, que és un cervell general d'un vertebrat, en el cas dels humans és, diguem, desproporcionadament hiperdesenvolupat. Aquest desenvolupament espectacular de la zona del còrtex, que en diem, que és aquesta zona que és com una boina general del cervell, aquest desenvolupament hi correspon a aquesta tremenda capacitat de coneixement que manifestem els humans. Això, per exemple, inclús histològicament es comprova, i aquí en aquest petit quadre, que és bastant explícit, hi teniu el còrtex d'un ratolí a l'esquerra, en el centre el còrtex d'un primat, d'un macaca rhesus, i a la dreta un còrtex humà. Veieu que la mateixa zona corresponent
del còrtex, es tracta de 3 mamífers, evidentment. En el cas dels humans, el gruix d'aquest còrtex s'ha desenvolupat moltíssim més i és un indicador bastant clar de que les capacitats mentals d'aquest cervell són molt més aptes pel coneixement. El desenvolupament immediat vull dir en els últims 3-4 milions d'anys de l'espècie humana, veieu que està molt ben representat en aquest esquema, que a mi m'agrada molt, que és de la revista Nature, una de les revistes o la més important o una de les 2 o 3 més importants del món en ciència, i veieu que en aquest quadre es veu bé l'evolució de les espècies humanes. En el centre del quadre, aquests discos, veieu que representen la capacitat craneana de les diverses espècies humanes que hi ha hagut i que estan extingides, excepte la de dalt de tot, que és aquesta vermella, que diu Modern Humans, o sigui, els humans moderns, que hem adquirit una capacitat craniana i, per tant, cerebral i mental molt més grossa que les dels anteriors espècies humanes que ens han precedit, Homo heidelbergensis, Homo erectus, Homo habilis i els australopitecins i tots els altres primats que tenen una capacitat craneana i una capacitat cerebral i mental més baixa que la nostra. Veieu que hi ha el neandertal, que justament tenia una capacitat craneana un pèl més alta que la nostra, però no és només, la intel·ligència no és només un problema de capacitat mental, sinó d'estructura. Però bé, en tot cas, aquí veieu ben representat aquest caràcter evolutiu de la capacitat mental humana. A l'esquerra hi teniu posats de dalt a baix els aspectes, diguem, de tecnologia cultural que han acompanyat aquest desenvolupament i a la dreta hi teniu la cita d'algunes de les mutacions genètiques que podríem interpretar com a causants o acompanyants d'aquest desenvolupament i de la corresponent modificació de l'estructura cerebral que acompanya aquest desenvolupament. Bé, ho poso aquí com un exemple del paral·lelisme que existeix entre l'augment del cervell, les raons genètiques que l'acompanyen, els efectes histològics que acompanyen aquesta modificació en el cervell i els aspectes culturals. És un quadre que, en fi, és una simplificació, naturalment, però és un quadre molt interessant per reunir tots aquests aspectes. I aquí una imatge típica de la comparació. A la dreta hi teniu un primat que és un primat molt proper a nosaltres, és un ximpanzé, i a la dreta hi teniu un humà i ja es veu la diferència de volums, la diferència de la importància de la part de la cara, dels ossos de la cara, en relació als ossos del crani, etc. I amb aquesta última diapositiva o gràfic vull indicar que estic parlant del cervell, però atenció, perquè el cervell no és una peça aïllada del cos, sinó que això que en diem la identitat del jo, que el cervell té com a referència principal, és una identitat que pertany al cervell i a tot l'organisme. Per tant, no és un cervell aïllat, sinó un cervell que viu, pensa, coneix, etc., juntament amb totes les vísceres. Això és molt important. I m'agrada aquest petit dibuix aquí, un sentit del jo, del self, i veieu que sota diu comunicació entre el cervell i els altres òrgans del cos, ens explica com pensem, recordem, sentim, etc. Per tant, el cervell no va a la seva d'una forma independent de l'organisme i el coneixement tampoc i el sentiment tampoc, van tots junts. Això és important perquè a Occident hem acabat, després de la Il·lustració, amb la concepció de que l'únic important són les idees i el cos és una espècie de cosa que ja podem oblidar. I això és un error bàsic des del punt de vista de la biologia. No hi ha coneixement
que estigui independitzat de l'experiència somàtica. Per altra banda, punt 4, la realitat, que és allò que el coneixement intenta descobrir, i dic intenta, la realitat, ja la poso entre cometes, és misteriosa i també la poso entre cometes. I aquesta frase no és meva, naturalment, sinó que la copio, i la copio d'un personatge que des del punt de vista de la ciència moderna és tota una referència, que és Einstein. Einstein deia que en el fons de tota investigació científica hi ha el misteri. Naturalment, quan deia això no es referia a la utilització tècnica de la ciència, perquè això no té masses misteris, té meravelles tècniques, però no té misteris. El fet que, per exemple, els astrobiòlegs enviïn aquest últim enginy que han enviat a l'espai exterior per descobrir el que es pugui de l'origen de l'univers, etc. Això són realitats tècnicament meravelloses, però no tenen cap misteri. Ara, el fons de tot el que existeix sí que en té de misteris, i això es referia a Einstein quan parlava de que la realitat en les seves arrels últimes, que són existents, és misteriosa. Aquesta expressió d'Einstein jo l'he recollit aquí, veieu, amb 4 portades d'una revista científica, que és una revista d'alta divulgació, molt prestigiada, una revista inglesa, que es diu New Scientist, es venen als quioscos, els de Barcelona també, naturalment. I veieu algunes de les opinions que aquesta revista ha exposat en els darrers mesos sobre la realitat, i respon realment a això que deia Einstein. En la part superior esquerra, la realitat té esquerdes en el seu cor, vull dir, l'expressió és molt clara. A sota, encara és més clara, si voleu, no? La realitat és la més gran de les il·lusions. Això que ho digui una revista científica en portada, a més, és bastant sorprenent. A la dreta hi tenia una altra frase: és una simulació, la realitat? La de sota: perquè les lleis de l'univers ho expliquen tot, excepte jo, excepte el jo. Bé, dic tot això perquè ara faré unes quantes consideracions, i aquestes consideracions podria semblar que estan contra les dades del que semblen evidències científiques, i no. Em refereixo a evidències de tipus científic que detecten els científics i il·lustren aquest caràcter misteriós de la realitat. Per exemple, aquí cito 4 frases dels pares de la física moderna. Niels Bohr, per exemple, la de dalt: todo lo que llamamos real está hecho de cosas que no pueden considerarse reales. Déu-n'hi-do. O bé, la tarea de la física es descubrir cómo... la tarea de la física no es descubrir cómo es la naturaleza. La física trata de lo que decimos nosotros sobre la naturaleza. A baix, a l'esquerra, hi tenia una Heisenberg, l'autor de la teoria de l'indeterminisme. Cuanto más precisamente se determina la posición, menos precisamente se conoce el momento en ese instante i viceversa. Bé, això sabeu que es refereix a la física fonamental. I una mateixa consideració, en aquest cas és d'Einstein mateix, quan diu: en la medida en que las leyes de las matemáticas se refieren a la realidad, no son ciertas. Y en la medida en que son ciertas, no se refieren a la realidad. Bé, m'he posat al davant una sèrie d'arguments de les majors autoritats de la física moderna perquè seran importants per les consideracions que faig sobre el coneixement a partir del cervell. Veieu que, com a balanç, una altra vegada el New Scientist, a l'edició d'una setmana de novembre, és a dir, fa un parell de mesos, es preguntava per què. Això és molt bonic, que
una revista científica es pregunti per què. Perquè això vol dir que està fent una reflexió que s'apropa a la filosofia. I veieu que, és a dir, el pensament, i veieu que els perquès, en els perquès aquests que cita, n'hi ha de molt curiosos, no? Per què existeixo? Per què pateixo? Per què soc irracional? Per què hi ha limitació a les velocitats còsmiques? Per què l'univers evoluciona? Per què som conscients? Per què no podem anar més enllà del temps, etc. Per què hi ha coses més aviat que no res? Recordeu que això és una frase de Leibniz, un gran filòsof, com sabeu, no? Per què l'univers és intel·ligible? Per què la teoria quàntica és tan estranya? Per què som bons i dolents a la vegada? Per què l'univers és correcte i concret? És molt significatiu que una revista dedicada a la divulgació científica en primera plana es faci preguntes estrictament filosòfiques. Aleshores, mirem una mica el complex món mental humà, que és el responsable d'això que en diem coneixement. I això està lligat al debat filosòfic i espiritual sobre la consistència del jo i la seva capacitat de conèixer. Aquí us poso un quadre, que com tots els quadres, doncs tots els esquemes són discutibles i per tant aquest esquema és una simplificació, com és lògic, però em sembla que pot expressar bé la complexitat del coneixement i per això m'hi entretinc una mica més. Aquest quadre representaria el cervell i les seves funcions, estructures i funcions, que són les dues coses que ens convé relacionar parlant del cervell i el coneixement. Veieu que a baix de tot hi ha el tronc cerebral, on el tronc cerebral és importantíssim per la vida de l'organisme, és el lloc on es localitzen gran quantitat d'automatismes inconscients per fer funcionar el cos. Jo a vegades en dic la sala de màquines de l'organisme, perquè allí hi ha tots els grans centres automàtics del funcionament orgànic, de la respiració, de la circulació, dels mecanismes automàtics de respostes, etc. Aquest món és inconscient i només el notem en el moment en què hi ha una crisi, en el moment en què ens trobem malament. Per exemple, en aquest món hi ha coses tan sorprenents com la capacitat d'estar atent, que és una capacitat molt complexa i molt difícil de definir i que té un sistema, el sistema reticular activant del tronc cerebral, que és una referència que no sabem exactament del tot com funciona, però que està relacionada amb tot això. Bé, per damunt d'això, i més o menys al centre del cervell, hi ha una estructura, que és l'hipotàlam i la hipòfisi, on estan localitzades totes les, o no totes, la major part de programacions conductuals de supervivència. Aquí tindríem el disc dur d'allò que és imprescindible per sobreviure en un cervell evolucionat. I veieu que sota hi poso l'aliment, el sexe i la relació sexual, naturalment, l'agressivitat, la jerarquia i la territorialitat. N'hi ha algun altre, però aquests 5 són realment els 5 probablement més importants. Si un vivent no sap o no pot desenvolupar bé aquestes pulsions bàsiques, que les té gravades en l'estructura hipotalàmica i hipofisària, doncs corre un gran perill de no poder sobreviure. I, per tant, s'ha d'alimentar, ha de relacionar-se de manera adequada per poder tenir reproducció, perquè si no s'acaba l'espècie, ha de defensar-se dels depredadors, perquè si no també s'acaba l'espècie, i la jerarquia i la territorialitat són les condicions per organitzar el grup, perquè els grups animals no són pilots d'animals sense sentit, sinó que són grups molt ben organitzats pel que fa a la jerarquia i a la territorialitat. I d'aquesta organització en depèn que el grup
pugui sobreviure. Per tant, tota la vida de l'animal i totes les seves activitats mentals, inclòs naturalment el coneixement, la consciència, etc., estan profundament arrelades en aquestes conductes. I aquesta mania que hem agafat els europeus de la post-il·lustració de considerar que tot això és deficitari i animal i no cal fer-hi atenció, doncs és un error garrafal, un error molt important que afortunadament penso que s'està corregint, però que ha durat molts anys, ignorant la connexió que hi ha entre el món mental i el món orgànic. Bé, pujant amunt, veieu que a l'esquerra hi teniu el món de les emocions. Aquest món, aquesta capacitat emocional que està relacionada amb el sistema límbic, en fi, és un conjunt d'estructures que hi ha al cervell, aquestes emocions es van fent més potents i espectaculars en el món dels mamífers, específicament el món dels mamífers, encara que també existeixen en els altres animals, sobretot en els vertebrats, no? Però en el món dels mamífers és espectacular i en el món humà és tremendament important, tremendament important. De forma que es convertirà en el marcador, en molts casos, definitiu de les conductes. Penseu, per exemple, poso un exemple, que és la depressió. La depressió, que és un fenomen molt complex, en el qual intervenen elements bioquímics, elements ambientals, intervenen moltes coses, però una persona deprimida, per tant vol dir emocionalment molt afectada, veu condicionada tota la seva vida mental, tota, la del coneixement, la de la imaginació, la de la perspectiva, la de la prospectiva, queda absolutament afectada per un canvi emocional, en aquest cas el depressiu. O, per exemple, penseu en els bipolars, etc. Són situacions en les que veiem en el límit la importància emocional, però sense arribar a aquests límits, totes les nostres experiències de coneixement, prospectiva, etc., estan il·lustrades per aquestes emocions o sentiments. A la dreta hi teniu el raonament i la consciència reflexiva. Això és exclusiu del cervell humà. Els animals no tenen consciència reflexiva, ni no tenim cap idea de que siguin capaços d'un pensament lògic que els porti a conductes, diguem, que admeten modificacions o susciten modificacions culturals importants, etc. En canvi, l'espècie humana ha fet una cosa inaudita, que és una capacitat de coneixement espectacular i una capacitat de resposta ambiental espectacular que té avantatges i inconvenients. En aquest moment estem vivint un context cultural internacional complicat per aquest risc que està plantejant la tècnica i el raonament humà a la mateixa supervivència de l'espècie. Però veieu que entre emocions i raonaments hi he posat unes fletxes, unes sagetes que interaccionen, perquè la coordinació entre pulsions, emocions i raonaments és el que explica el nostre coneixement. I per últim, a dalt de tot, salto altres detalls, veieu que hi diu cervell social. I això vol dir el següent. Els animals, amb el seu cervell, donen lloc a conductes en general estereotipades. Però els humans tenim conductes obertes. Obertes, sobretot, per la capacitat àgil del coneixement humà i també per aquesta qualitat, que en diem llibertat, cada un la pot entendre com vulgui, però una certa capacitat d'innovació que es manifesta en una cultura espectacular. Ara bé, aquesta indeterminació del món mental respecte del cervell fa que hàgim de ser aguantats pel cervell social. I per això els grups humans tots depenem de sistemes simbòlics que són pactes entre el cervell, que és limitat, i la realitat, que és misteriosa. I aquí cada cultura fa els seus pactes o sistemes simbòlics.
Entre aquests sistemes simbòlics en detecto, vaja, en descric, aquí sota en cito, més ben dit, després els descriuré breument. Les filosofies, les ciències, les estètiques, les ètiques, les espiritualitats i les religions. Això són potents sistemes simbòlics que ens ajuden a posar ordre entre el nostre cervell limitat i la realitat misteriosa. Si no tinguéssim aquests sistemes simbòlics, el pensament humà i grupal té el risc de caure en el caos. En el caos vol dir en la incoherència, i per tant això seria gravíssim. Bé, veieu que a partir d'aquí això pot il·lustrar, aquest quadre pot il·lustrar d'alguna manera la complexitat del món del coneixement humà. I afegeixo aquest, que no l'explico perquè ens portaria molta estona, però citar-lo sí que m'interessa, perquè d'aquest nucli hipotalàmic hipofisari, veieu, al qual hi he referit les conductes de supervivència, per tant les pulsions, d'aquest conjunt depèn tot aquest món hormonal, que també condiciona les conductes. Aquí hi ha quantitat d'hormones, jo no les vaig explicar, com dic, però algunes d'elles, per exemple, són molt explicatives de les nostres conductes. Veieu que a la part dreta, a sota de neurohipòfisi, parla de l'oxitocina, l'oxitocina i la vasopressina. Bé, l'oxitocina, per citar-ne una, és l'hormona que s'ha descobert que, des de ja fa alguns anys, es coneix, que és una hormona que prepara molt bé els cervells per les bones relacions. L'oxitocina es va descobrir amb gran èxit, de fet, en la relació mare-fill dels mamífers. En general, quan un mamífer dona llum, és a dir, quan el fetus passa pel canal del part, hi ha una descàrrega oxitocínica important en el cervell de la mare, de manera que, com si diguéssim, la mare i el fill queden relligats per un lligam hormonal de beneficència mútua, sobretot de mare-fill, en la direcció mare-fill, que és potentíssim i que esdevé una mena de model d'allò que mai no es trenca, a no ser per una alteració de malalties o del que sigui. La importància de l'oxitocina, doncs, anecdòticament, avui es pot veure, per exemple, d'una manera una mica curiosa, en el món nord-americà, que són una cultura molt pràctica, doncs on hi ha oxitocina per administrar per via nasal, com a, diguem, medicina prèvia a les reunions de risc en les grans empreses econòmiques. Quan s'ha de fer una reunió de molt risc, molta gent inhala nasalment oxitocina perquè això garanteix que la reunió es pugui fer. Bé, veieu, això és un condicionament de tot, del coneixement, de la relació, de tot, no? Això amb les rates es veu claríssimament com funciona. I unes altres hormones que són molt importants són les que teniu a l'esquerra, les endorfines i encefalines, que són hormones que premien la realització d'activitats ben fetes. Per tant, quan una persona té gana, té al seu abast un aliment adequat, se'l pot menjar amb tranquil·litat, si pot ser acompanyat de persones amb les quals té bones relacions, etc. Si tot això es pot produir, el cervell premia aquesta activitat amb un shooting d'encefalines o endorfines, amb la qual cosa, després d'haver fet aquesta activitat, la persona queda satisfeta, té ganes de descansar, de viure optimísticament la situació, etc. I això passa en moltes altres situacions relacionals, sexuals, etc. Per tant, tenim nosaltres mecanismes hormonals que premien la percepció que tenim del món, en el cas que sigui agradable, en el cas de les endorfines i encefalines, i naturalment, això acompanya emocionalment aquests fets i exhorta a repetir-los. Per tant, evolutivament, això és un indicador molt potent. El mateix passa amb moltes altres de les hormones que hi ha aquí, com les hormones sexuals,
les hormones de la medul·la suprarrenal, adrenalina, etc., enfront dels desafiaments amenaçadors, etc. Veieu, doncs, que això, tant l'estructura com les funcions com les hormones participen en la complexitat del coneixement. I, en particular, em vull referir a la necessitat de reunir la raó i l'emoció en el coneixement humà. Ja he al·ludit durant les meves paraules anteriors en el viatge que ha fet el món cultural europeu des de la il·lustració, en una mena de deïficació de la raó i un oblit dramàtic del món emocional i del món pulsional, que, com dic, s'està corregint. Un dels correctors importants d'aquest món ha sigut un autor que a mi m'agrada molt i, per tant, doncs, que comento, que és Antonio Damasio, que és un neuròleg portuguès que està als Estats Units, havia estat a l'estat d'Iowa, a la Universitat d'Iowa, en aquest moment està a la Universitat del Sud de Califòrnia, i que va estudiar aquest personatge que teniu aquí reproduït, que és un senyor que, Phineas Gage, l'any aproximadament una mica abans de la meitat del segle XIX, era un enginyer de carreteres, diguem, i li va explotar una barrina quan estaven preparant una explosió de dinamita en una carretera i se li va introduir en la forma que veieu, en l'estructura, en el dibuix de la dreta. Per sota de l'os zigomàtic esquerre se li va rebentar el crani aquest que teniu aquí és el que es conserva i veieu el forat que li va deixar a sobre. El resultat d'aquest accident va ser un aïllament entre, diguem, la part de davant del cervell i la part antiga del cervell, aquesta zona de la generació de les pulsions. Veieu que entre aquesta part de davant, que és aquesta que aquí teniu pintada de blau, i la part antiga, que és la que teniu a la dreta, en l'estriat i el tàlam, en la zona de l'estriat i el tàlam, que és la zona central i la zona també sota de l'hipotàlam i la hipòfisi, aquí, diguem, neixen les pulsions. I des del còrtex frontal fem una avaluació constant d'aquestes pulsions per decidir quina finalitat els hi donem. Per tant, és una avaluació constant entre el món, diguem, de la raó i el món de la pulsió-emoció. Aquest és un treball que fem constantment. Aleshores, integrar això és molt important i definitiu en el món del coneixement. I aquest text que teniu aquí és de Damasio, d'un llibre que va escriure molt interessant, l'error de Descartes, que no és sobre la filosofia de Descartes tota, sinó sobre la interpretació que fa Descartes de la separació de la res cogitans i la res extensa. Per tant, ell, a partir de l'estudi de la conducta d'aquell personatge que he citat abans, i després de prop de més de 5.000 casos que té registrats neurològicament sobre lesions similars, diu, sens dubte es pot dir que la manca d'emoció és almenys tan perniciosa per la racionalitat com l'excés d'emoció. Certament no sembla que la raó li resulti molt beneficiós actuar sense l'influx de l'emoció. Fixeu-vos en això, això és molt important. No sembla que a la raó li resulti molt beneficiós actuar sense l'influx de l'emoció. Al contrari, és probable que l'emoció ens ajudi a raonar bé, torno a insistir, sobretot en els assumptes personals i socials, orientant-nos sovint cap al sector més beneficiós per a nosaltres mateixos dins del camp de les decisions possibles. Breument, no estic suggerint que les emocions substitueixin la raó, que decideixin per nosaltres. Tampoc estic negant que l'emoció excessiva pugui generar racionalitat. Atenció a la frase aquesta ara. L'únic que dic és que noves dades neurològiques semblen indicar que l'absoluta carència d'emocions és un problema encara més greu. Molt probablement l'emoció
constitueix el sistema de suport sense el que l'edifici de la raó no pot funcionar bé. Repeteixo, l'emoció constitueix el sistema de suport sense el que l'edifici de la raó no pot funcionar bé. Això és una dada neurològica. És una dada neurològica que Goleman va traduir d'una manera molt exitosa amb la paraula intel·ligència emocional i que avui corre per tot arreu. Però la dada és neurològica, l'original, i els estudis de base són estudis neurològics que han descobert que en el cervell humà les xarxes cognitives no es poden separar de les xarxes emocionals. I, per tant, no existeix un pensament raonable pur independentment de la influència de les emocions de l'individu que pensa. Aquí us poso 2 llibres del Damasio, els 2 últims que he escrit. El de la dreta és una traducció francesa, però hi ha traducció castellana també, i catalana, en aquest cas catalana, Antonio Damasio, l'ordre étrange des choses, i el de l'esquerra, que s'ha publicat fa 15 dies, en castellà, que és un llibret petit on precisa molt bé com es genera la consciència i com es relacionen la raó i l'emoció. Bé, això vol dir que això que en diem racional en el coneixement s'ha de matisar. I aquí cito una dada també molt recent de Steven Pinker, que és un gran divulgador i un gran coneixedor del món de la racionalitat, i ell, doncs, fixeu-vos que arriba a definir la racionalitat en la primera frase que tinc assenyalada aquí. Defineixo la racionalitat com l'ús del coneixement per obtenir una finalitat, un propòsit. Això és molt revolucionari i molt arriscat, etc. Però perquè vegeu que aquest món avui s'està estudiant moltíssim des del punt de vista del raonament i el coneixement, i que ni la lògica arriba a conclusions incontrovertibles. I aquí us poso un exemple d'aquesta demostració tan tremenda que va fer l'any 1931 Kurt Gödel, un dels matemàtics més importants del segle XX, quan diu aquí, el 1931 esclata una tempesta en el món de la ciència. L'austríac Kurt Gödel prova que les matemàtiques són imperfectes, són incapaces de demostrar la veracitat de certs enunciats lògics. És a dir, el que fa Gödel, que aquí el teniu al costat d'Einstein, Einstein i Gödel van estar junts a la Universitat de Princeton, a la costa oest dels Estats Units, i es diu, Gödel era un gran matemàtic, però una persona molt amorenca, que va morir perquè tenia por que l'enverinessin i al final es va morir de gana, diguéssim, perquè, en fi, aquestes coses que passen, que els hiperintel·ligents són una mica perillosos, perillosos per ell en aquest cas, perquè pobre no va fer mal a ningú, però diuen que a les tardes els dos, Einstein i Gödel, passejaven per als jardins de Princeton i els estudiants s'amagaven darrere dels matolls, etc., per veure si sentien de què parlaven, perquè eren les 2 figures més importants de la matemàtica del segle XX. I aquí veieu que el text diu hauria demostrat que l'home que pensa no es pot entendre a ell mateix, perquè caldria ser Déu per comprendre la consciència humana. I la màquina intel·ligent és una quimera. Això és de Gödel. Per tant, fixeu-vos, l'home no pot entendre's a ell mateix. Caldria que fos Déu. Imagineu quan l'home vol entendre qui és Déu. Aleshores, fem una última consideració sobre els sistemes simbòlics, que són aquells que he citat abans com a creacions culturals compartides, que són les que ens permeten aguantar l'ambigüitat del cervell humà per conèixer. Aleshores, cito alguns. Per exemple, les ciències. Aquí teniu un dibuix del Big Bang. Jo sempre dic que a mi m'indigna
m'indigna que s'expliqui en els col·legis, per exemple, el Big Bang, i els nois i noies surtin amb la idea que l'han entès. Perquè això és una barbaritat. El Big Bang no l'entén ningú en el sentit profund. És objecte d'uns càlculs i d'algunes experiències, com de la fuga dels sistemes astronòmics, etc. Però el fet del Big Bang, és a dir, que tot l'univers en un determinat moment estigués en un punt singular, que aquí veieu que es dibuixa molt bé, veieu un dibuixet aquí, amb quin groc està el Big Bang. Esclar, i la gent veu aquest dibuix i diu, ja ho he entès, això. No, això no ho comprèn ningú. No ho comprèn ningú, ni el que el va inventar, aquest sistema, que era un capellà, precisament. Sabeu, Georges Lemaitre, cosa que ningú no diu avui, però el que va inventar el Big Bang era un astrofísic belga, que era sacerdot, i que va ser company d'Einstein. Doncs bé, el Big Bang és un sistema simbòlic, com tants sistemes simbòlics de la ciència. No són els tècnics, no són els sistemes tècnics, aquests no necessiten gaire simbolisme, però els sistemes de profunditat de la ciència sí que necessiten simbolisme. Els sistemes estètics. Això són sistemes que ens ajuden a interpretar la vida. Aquí teniu un text d'Antoni Tàpies sobre la importància del tai chi, del yang i el yin, o bé de la creu. Ell feia... Tàpies era un gran lector de Sant Joan de la Creu, i a partir d'aquí feia interpretacions molt interessants del simbolisme estètic, i concretament de la creu, que sabeu que la posava tot arreu, fins se la pintava a la cara. I també, a partir de la interpretació que ell dona a la creu, també fa consideracions sobre el yin i el yang, com a punt de trobada la interpretació dels valors i de les energies, etc., en la cultura de tipus xinès. Això és un sistema estètic. Un sistema ètic. Què hem de fer amb la relació humana? Els animals ja ho saben el que han de fer, però no són bons per modificar-ho. Nosaltres estem preocupats per modificar o bé liberté, égalité, fraternité, que això, doncs mira, surt del profetisme bíblic, i tampoc ho diem avui, la gent no li agrada gaire dir això, però la llibertat, egalitat i fraternitat de la cultura política moderna d'Occident surt de la Bíblia. O bé el triomf del més fort, del socialdarwinisme, o bé la recalificació per reencarnacions, que surt de l'hinduisme. I per això la societat hindú té tantes castes, perquè ja és referent. O bé de la barra. Hi ha personatges que s'han fet importants per la barra que han tingut. Per exemple, abans d'ahir llegia, no, mirava un YouTube, que està, el podeu mirar quan vulgueu, sobre la vida de Joan Marc, aquest potent personatge econòmic de la història espanyola des dels anys 20 fins als anys 60, que va morir. Doncs aquest personatge era un barrut, però un barrut, un delinqüent de marca espectacular, però va tenir l'habilitat de posar-se d'acord amb tothom, amb Churchill, amb els alemanys, amb els italians, amb en Franco, la República, va estar d'acord amb tothom, per enganyar-los a tots, vendre'ls tot el que va poder, fer un dineral tremendo, que encara avui la Fundació Joan Marc n'és l'hereva. Això és una ètica, no? Una ètica del desastre, no? Això ho comprem o no ho comprem, o diem que no ho podem comprar, etc. Tot això són reflexions que els animals no cal que facin. O bé les filosofies, no m'hi entretinc, aquí les teniu totes, no? Les antigues i les modernes. Un pot ser evolucionista, pot ser essencialista, pot ser estructuralista, pot ser espiritualista, pot ser el que vulgueu. Cada un agafa un model per aguantar-se. Les espiritualitats, hi teniu grans autors espirituals, Plató, a Grècia, Buda, evidentment, a Orient, depenent de l'hinduisme, Confuci, a la Xina, o les religions. La potència, per exemple, que té aquesta imatge, el bon samarità,
que és un relat revelador cristià de primer nivell, de primer nivell, que hasta dona nom a les conductes de la medicina moderna. Avui diem que es pot fer un trasplantament de ronyons samarità. Aquest nom s'aplica tècnicament a certs trasplantaments de ronyó perquè evoquen les metàfores a través dels sistemes simbòlics, el cervell social ens pensa. De manera que un gran tant per cent del nostre pensament és fruit del context. I aquí us en poso un parell d'exemples abans d'acabar. Fixeu-vos, aquí teniu dos llibres. El de la dreta és el de Stephen Hawking i de Leonard Mlodinow, El gran disseny. És un llibre que defensa que tot és matèria, tot el que existeix és matèria. És un maximalisme material, és tot matèria i res més, diguéssim. És un model, un sistema simbòlic d'interpretació. A l'esquerra hi teniu un llibre que es titula La gnose de Princeton. Aquest llibre és de físics, també, però de físics xinesos i japonesos que estan a les universitats de l'oest als Estats Units. Han creuat el Pacífic i estan allí. Aquests senyors, entre els quals n'hi ha alguns de molt coneguts, defensen que tot és esperit i que la matèria és un engany que tenim els humans perquè no sabem traspassar la primera percepció que tenim del món. Això és un maximalisme espiritual al costat d'un maximalisme material. Veieu, són dos models que conviuen a la ciència moderna. I aquí teniu el que us citava, el capellà belga, autor de la teoria del Big Bang, amb Albert Einstein. Aquest senyor, el de l'esquerra, era capellà catòlic. Jo me'n recordo d'aquest senyor perquè va morir l'any 66. Per tant, jo ja era gran quan aquest senyor va morir. I Einstein està aquí al costat, que també va morir a la meitat del segle XX. Einstein no creia en el Big Bang, en el començament. Lemaitre és el que va crear el model del Big Bang i després és el que ha tingut èxit. Són dos models diferents de pensament científic de primer nivell, que un té un pensament, l'altre en té un altre. És un món simbòlic diferent. Tots dos eren personatges de gran categoria. O bé les lògiques diferents. La lògica del blat, la d'Occident, basada en el principi de contradicció, A no és no A, que dona una primacia de l'individu sobre la comunitat, perquè el conreu del blat exigeix poca cooperació, cada un pot anar fent, o bé la cultura de l'arròs, Orient, del yin i el yang, en l'afirmació d'A i cap una certa negació d'A. Tota afirmació inclou una negació. Això porta una primacia a la comunitat sobre l'individu, el conreu de l'arròs demana molta col·laboració per l'aigua, en fi, hi ha diverses consideracions. Bé, això vol dir que hi ha formes de conèixer que no depenen de nosaltres. Si haguéssim nascut en un altre lloc, pensaríem d'una altra manera. Estem en una societat agnòstica, els hindús estan en una societat creient i, en fi, a la ciutat de Bangalore, que és una ciutat grandiosa al centre de la Índia, profundament hindú, etc. Hi ha les millors fàbriques d'ordenadors del món. I aquella gent no són gens tontos i són molt religiosos. Vull dir que els models van. I, per últim, esclar, a més de conèixer la realitat, conèixer el coneixedor. És important conèixer a un mateix. I aquí simplement evoco les aportacions que ja va fer Freud. Hi ha un món inconscient sobre el qual també és bo conèixer per saber si el món del coneixement conscient està massa condicionat per aquest món inconscient. I acabo amb un petit comentari sobre el que ens preocupa, entre altres coses, Espai Obert, que és parlar dels que parlen de Déu o dels que parlem de Déu. I penso que el coneixement de Déu,
que en una societat agnòstica és complex. I en aquest moment ens movem entre el tot, estic en tot, jo estic en tot, estic en Déu, etc. O una altra expressió que és la nada de Sant Joan de la Creu. Pel que fa a Déu, jo diria que és el nom i la cara que posem a aquest misteri de la realitat, al qual els relats reveladors de les religions intenten donar-hi alguna resposta. Amb l'inconvenient i l'avantatge de que les religions intenten fer Déu assequible, però també el segresten i el desacrediten a vegades. Pel que fa a la nada de Sant Joan de la Creu, hi ha un comentari que a mi m'agrada d'un carmelita anglès, que és aquest comentari que cito aquí, que diu: Juan de la Cruz en la subida al Monte Carmelo no ve nada más que nada, va a posar entre paréntesis, en Dios. Al escribir su libro, La subida al Monte Carmelo, dibujó una ilustración del monte y de los diversos caminos de la montaña. És el camí del coneixement. Nada, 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 e incluso en la montaña, nada. Eso es mucho de nada, diu aquest carmelita inglés. Justo donde crees que Juan escribiría la palabra Dios, en lugar de eso escribe la palabra nada y la escribe 7 veces. ¿Qué está pasando aquí? ¿Está diciendo Juan que Dios no es nada? Tenemos que pensar en esto bastantemente. I aleshores diu que per justificar aquesta expressió d'un místic com Joan de la Creu s'ha de recórrer a la teologia apofàtica. A Déu ni el podem conèixer a fons ni el podem descriure. I en aquest sentit acabo amb 2 textos de Poyer, un autor que m'agrada molt, que era un dominic francès, que diu, adverteix 2 riscos al parlar de Déu. Un és convertir Déu en una religió, i una religió que ens la arreglem al nostre servei. I fixeu-vos aquesta frase segona subratllada. El Déu de Jesús correspon tan poc a allò que els homes esperen de Déu, esperen d'un Déu, que els cristianismes no han pogut evitar deixar-se portar i corregir l'aportació de Jesús segons les normes rebudes en matèries de Déu. És a dir, els cristianismes no s'han pogut resistir a convertir el missatge de Déu en una religió a l'ús. Això ens hauria de fer pensar molt. I un altre text també de Poyer, de la seva obra En el nombre del Padre, que fixeu-vos el que diu, un altre risc. Ese deseo del hombre hacia Dios es de hecho un deseo del hombre hacia el hombre. Su Dios es el más bello florón de la omnipotencia del deseo. Hemos visto igualmente cómo la conversión del deseo a la finitud se articulaba de hecho y de derecho con el reconocimiento del deseo del otro y la relación deseo-placer en la que está enclavada la omnipotencia del deseo que tiende a convertir-se en la realitat. És a dir, el risc aquí és un risc comentat moltes vegades de que Déu sigui el fruit de les projeccions de l'omnipotència infantil que encara portem a dins. Bé, són 2 riscos que em sembla importants tenir presents, aquests que fa Poyer, i l'advertiment o el comentari de Sant Joan de la Creu, un dels místics castellans més importants i europeus, doncs val la pena tenir-lo present. Jo acabo aquí la meva intervenció i endavant. Molt bé, moltes gràcies, Ramon. Si deixes de compartir pantalla, et podrem veure sencer. A veure, com ho haig de fer, això? A dalt. A dalt, Sí. Ara encara compartir la pantalla. Ara no? Molt bé. Doncs ara obrim el torn de paraules. Qualsevol persona que vulgui intervenir, que aixequi la mà. Teniu
una mà a baix a la dreta. Si aixequeu la mà, jo us donaré la paraula. A veure, tinc dues paraules aquí demanades, però no estic segur que siguin correctes. Per una banda, Maria Carme Molist, li obro la... Pot parlar. Sí, Maria Carme? No, no diu res. Si obre el micro podrà parlar. Pues no. Doncs bé, passem a una altra. Que vulgui intervenir. En Josep Maria Lari pregunta on és el sentit de l'equilibri necessari per sobreviure. On és el sentit? De l'equilibri necessari per poder sobreviure. A veure, jo diria que som essencialment desequilibrats. O sigui, que no hi ha un model d'equilibri. El que tenim, al meu entendre, són multitud de factors que participen en la construcció de l'equilibri. Quin factor domina? Això ja depèn de la persona en concret. I, a priori, em sembla que no es pot definir un factor com sistemàticament interessant perquè domini. Per exemple, acabo de parlar de Kurt Gödel, aquest matemàtic. Aquest senyor, humanament, sembla que, inclús psicològicament, tenia deficiències importants. Era un personatge psicològicament molt complex. Però és el millor matemàtic del segle XX, probablement. Aleshores, esclar, qualsevol el critica. A veure, qui diu. Jo ja m'atreveixo a dir que Kurt Gödel hauria d'haver visitat un psicòleg o un psiquiatre, jo potser ho havia fet, jo no ho sé. Però ja m'atreveixo a dir que hauria d'haver visitat, però la figura d'aquest senyor, des del punt de vista de les matemàtiques, és tan important en la història de les matemàtiques que anava a dir, per ell no perquè va patir, però a mi m'és una mica igual que fos un maniàtic. I per tant un desequilibrat. I tècnicament un psicòleg diria que Kurt Gödel era un desequilibrat, però vaja desequilibrat, oi? Aleshores, això, que ara se m'acut de Kurt Gödel perquè l'acabo de citar, segurament es podria dir de molts altres personatges. Per exemple, hi ha molta gent que diu que Einstein era un autista. Passa que o era un Asperger moderat, era un autista moderat, perquè l'autisme és una cosa mal definida encara, etc. I hi ha bastantes persones que fan un llistat d'eminències de tot el món que posarien a la llista d'autistes, concretament, i d'altres deficiències. Aleshores, esclar, no hi ha un model d'equilibri. Jo penso que cada un ha de buscar el seu equilibri, sense pretendre trobar un model estàndard d'equilibri, perquè, a més, crec, i acabo, que una certa diferència i, per tant, una distinció i una certa, fins i tot, oposició de maneres de lograr l'equilibri psicològic i mental dona una certa gràcia a la convivència. Per tant, no em preocuparia excessivament
que hi hagués un sol model estandarditzat per equilibrar-se, sinó que hi hagi diversos models de viure l'equilibri al qual hem de tendir. Molt bé. Més preguntes? Més intervencions? Joel, pots parlar. Obre el micro i pots parlar. Ramon Maria, en primer lloc, moltes gràcies per la conferència. Jo, la veritat és que, seguint la primera conferència d'aquest espai obert del 2022, tenia molt desig de sentir-te perquè és una mica el frontispici del coneixement de com ens acostem a la Bona Nova, com ens acostem a l'Evangeli. I constato una primera limitació, i és que tal volta aquesta conferència seria bo tenir una conferència posterior a partir de la teva conferència. De tu mateix, com d'alguna manera tot aquest coneixement, aquesta descripció que fas de la realitat d'on venim, d'on procedim, la complexitat que ens rodeja per arribar a la forma de coneixement, com la podem traslladar a viure l'Evangeli i tenir un coneixement d'aquest Déu que és una bona nova i de quina manera en parlem. O sigui, com si hi hagués la necessitat d'una conferència posterior a aquesta. Però jo m'atreveixo a fer-te una pregunta, i és dir, tal volta aquest equilibri i aquesta manera d'acostar-se al coneixement de l'Evangeli no té que néixer de la pròpia consciència de les nostres limitacions, de la complexitat d'on procedim, d'entendre que hi ha tantes coses que ens afecten per l'origen d'on venim, que quan ens ajuntem els humans, el més important és reconèixer aquesta limitació per acostar-nos una mica al coneixement de Déu i començar a parlar d'alguna manera pròpia d'aquest coneixement de Déu i transmetre la nostra fe. Aquesta és una mica la reflexió. Sí, a veure, abans hem parlat d'això, de la complexitat de l'equilibri en general, no? Si ara apliquem aquest comentari al cas concret de la lectura o de la consideració, posem per cas de l'Evangeli, no? Em sembla que es pot fer un cert paral·lelisme en aquest cas concret. Per exemple, no fa gaire, fa pocs dies, amb un grup de reflexió amb el qual ens trobem, de professionals de mitja edat, de 45 a 50 anys, destacaven ells, com a persones que els interessa el cristianisme i que el valoren, etc., doncs destacaven molt els aspectes, que són els que es destaquen avui, de compromís social del cristià, no? Doncs, concretament, per exemple, va sortir el tema de l'Open Arms, el tema dels Metges Sense Fronteres, en fi, aquests temes de Càritas, aquests temes dels hospitals de campanya, tot això que són aspectes molt interessants de la presència cristiana i d'altres, però en el cas del cristianisme. Ara, jo els deia, bé, a mi em sembla que això és molt important i té al seu favor textos molt importants del Nou Testament, però si volem mantenir l'equilibri que manté el Nou Testament en el conjunt dels seus textos, no podem oblidar això que en diem la transcendència, encara que això costi de concretar. L'altre és molt més fàcil de concretar, la transcendència és més difícil. Però, evidentment, del conjunt del Nou Testament no es pot eliminar l'element transcendència, el Big Bang, no? dels americans, com dius, no? L'existència d'una realitat superior a nosaltres. Esclar, avui aquesta realitat superior a nosaltres doncs està posada més en solfa perquè ens costa d'imaginar, de concretar, etc. Sobretot en societats de tipus laic com les nostres, i agnòstic, laic i agnòstic. Però reconeixíem en aquest grup que les dues coses s'han d'equilibrar. Ara,
Com s'equilibren? Bé, aquí sí que ve la limitació personal. Hi ha gent que diu, escolta, jo, diguem, en l'hospital de campanya, per citar una cosa, m'hi trobo com peix a l'aigua, no? Com a cristià, vull dir. És a dir, allí sento que sense cap tipus de dubte estic realitzant la feina cristiana. En canvi, és possible que un ermità o un religiós d'un convent de clausura, d'un monestir, del que sigui, digui que ell, tot i reconeixent que això és una realitat per a moltes persones, per a ell en concret, per les seves condicions i per una altra sèrie de circumstàncies, doncs veu més adient fer l'experiència del transcendent, per entendre'ns. Aleshores, aquí hi ha, com dius, Joel, em sembla un element de preferència i de limitació a la vegada, però que és una limitació que no cal criticar-la, perquè és impensable pensar que tothom ha de desenvolupar al màxim totes les virtualitats que té el cristianisme. En tot cas, penso que això depèn de com a mi se'm revela el text que llegeixo. Jo, quan es parla de que els textos originals, els textos evangèlics, per exemple, són revelació, a mi m'agrada més dir que són reveladors, més que no pas una revelació, perquè una revelació sembla que Déu l'hagi escrit en algun lloc. I un text revelador vol dir que quan jo me'l llegeixo em revela coses. A unes persones els hi revela uns aspectes i a unes altres els altres. Mentre aquests aspectes no siguin contradictoris o escandalosos, etc., que això ha succeït històricament, em sembla que s'han d'acceptar com a bons i com a complementaris. Jo ho entendria així. A veure... Gràcies. Oriol Nogués, em sembla que el coneixes, no? Sí. Pot parlar. Té... Sí. Si té el micro obert pot parlar, No diu res. No. Sí. Oriol? Sembla que té el micro obert, però no el sentim. Bueno, això... Un problema tècnic. Això ja s'escapa una mica. Ens trucarem, doncs. Com pregunta com situem la intuïció? Ui, a veure. La intuïció és un tema molt complex. Perdona, afegeix en el comportament humà. Sí, la intuïció és un tema molt complex perquè és bastant difícil de definir. Psicològic, jo no soc psicòleg, per tant no sé com els psicòlegs el poden definir adequadament, etc. Des del punt de vista de la neurologia, i torno a Damasio, ja em perdonareu, perquè, en fi, és un personatge que a mi m'agrada molt com a autor i com a neuròleg, com a neuròleg ell, jo soc biòleg però no soc neuròleg, però Damasio parla d'un concepte que és com ho diria jo, l'encarnació del cervell en tot el cos. Ell diu que l'estat mental, d'alguna manera, està corporalitzat, d'acord amb aquella idea que jo he assenyalat en la meva exposició, de que el cervell no és una peça aïllada de l'organisme, sinó que, per exemple, està profundament connectat amb les vísceres a través del sistema nerviós vegetatiu, del simpàtic al parasimpàtic, per l'acció, la sensibilitat, etc. Aleshores, ell diu que cada un de nosaltres estem com imbuïts d'un estil que no és només mental, sinó que ens ve donat per la forma com reaccionem a la comprensió del món.
I això és una mena d'encarnació del cervell en la nostra experiència, que depèn de l'educació que hem tingut, de les nostres sensibilitats. Per exemple, un artista, un músic, un pintor, un poeta, etc., és evident que té una sensibilitat artística, evidentment, perquè estic parlant d'això, que el fa especialment sensible a certs aspectes de la realitat, que no són els únics que té la realitat. I en algun sentit podrien ser molt discutibles. No, no podrien ser, són molt discutibles, no? Perquè un pot trobar bonica una tempesta i una altra li pot semblar terrible perquè li facin por els trons o els llamps. Posem per cas, no? Aleshores, aquesta impregnació que cada un té del conjunt d'elements que convergeixen en la seva experiència dona una mica el tipus de percepció que tindrà del món. I això per cada un seria la seva intuïció, no? És a dir, una percepció que encara no s'ha concretat ni amb raons, ni amb deduccions, ni amb lògiques, ni amb tots aquests aspectes que són molt importants, sinó amb una mena d'aprensió genèrica del món segons el meu estil. Jo penso que això seria una mica la intuïció, no? O sigui, quan García Lorca, per exemple, en els seus poemes té aquelles imatges tan gràfiques, de la lluna, de les oliveres, del que sigui, esclar, aquell personatge, nosaltres trobem boniques les imatges, però aquell personatge les està captant d'una forma intuïtiva, que segurament nosaltres, almenys jo, no ho faríem, perquè la meva primera captació de la Lluna, posem per cas, potser m'encantarà més pensar com aquest satèl·lit s'aguanta que no pensar en les revelacions que la Lluna em pot fer, per exemple. Jo penso que la intuïció està molt al voltant d'aquest conjunt d'experiències que cada un té, que no són només cerebrals, sinó que són de coneixement, d'intuïció, de pulsió, d'emoció, etc. I això és allò que ens permet intuir una cosa o l'altra. Penso que podria anar per aquí. Molt bé. Tinc dos mans aixecades. Obro el Lluís Busquets. Lluís, pots parlar. Després hi ha una altra pregunta. Se'm sent? Sí. Gràcies. Això que acabeu de dir sobre la intuïció m'ha portat una mica al llibre que ha citat de l'agnosi de Princeton, no? Perquè l'agnosi devia ser una certa, en principi, una intuïció, i una intuïció també molt espiritual i molt mística. No sé, això m'ha fet pensar això últim. Però el que jo et volia demanar era, esclar, era sobre els sistemes simbòlics, el punt 6è de la teva xerrada. Esclar, els sistemes simbòlics han de ser socials sempre, és a dir, m'ha fet, primer de tot també et havia de dir que ha sigut una xerrada que només amb els dos esquemes que has preparat, el d'abans de les neurones, de les hormones i el de les hormones, ja n'hi ha per un curs d'allò. Però bé, jo et volia demanar això. Els sistemes simbòlics han de ser sempre socials? A veure, a mi em sembla que la major part de vegades sí, per donar-nos una certa seguretat. És a dir, hi ha persones que són prou imaginatives per tirar pel dret, diguem, sense gaire referències grupals. És que un poeta és bastant individual, per això t'ho deia. Sí, sí. Justament el que has dit del Lorca, no? Sí. És a dir, i penso que aquests personatges que anomenem genis o geniuts, en el sentit de geni, no en el sentit d'empipar-se, oi? Aquests personatges, en general, s'allunyen una mica de la necessitat d'un consensus grupal per constituir un sistema simbòlic. Ara, en termes generals, el que en diem la població, sense ànim de menystenir què vol dir la població i el grup és molt important, però normalment els grups humans
necessitem compartir sistemes d'aquests, perquè si no ens ve la por o l'ansietat, el dubte sobre si allò que estem defensant doncs, és vàlid o no és vàlid. No? Aleshores, aquestes pors, aquestes ansietats, diria que estan directament relacionades amb el nivell de compartir que té el grup. És a dir, un grup ampli crea més tranquil·litat i un grup molt reduït necessita persones que no necessitin l'aprovació del grup per adherir-se a un cert model simbòlic. Bé, i aleshores això és el que va oscil·lant entre gent que necessita models més amplis o gent que potser no necessita cap model. Per tant, per exemple, ara estic parlant, ja que estem en un context de preocupacions de tipus cristià, estic pensant en Jesús de Natzaret, per exemple, que és un personatge que agafa un model que no és exclusiu d'ell, perquè està connectat amb el profetisme bíblic, i per tant té unes arrels clares en els millors profetes de la Bíblia, però que, esclar, engega a passeig totes les evidències del grup amb el qual convivia. El temple, l'ordenació jeràrquica, el grup, els pobres, en fi, ho engega tot a passeig. Esclar, aquests personatges necessiten poc que el grup els doni seguretat. Són ells els que donen seguretat al grup. I, per tant, poden mantenir idees singulars abans que es facin àmplies. Després ens hi hem adherit gent que ens ha agradat que molta gent compartís això. I aquí anem oscil·lant entre els que necessitem grups amplis o els que ja no els necessiten i poden anar més per lliure. O del gnosi de Princeton no em diu res. Bueno, la gnosi de Princeton és molt interessant, la gnosi de Princeton, però esclar... Perquè és que posa el nom de gnosi. Sí, és que ells es defineixen com agnòstics, és a dir, gent que té... Agnòstics. Sí, agnòstics. És a dir, gent que té un coneixement específic que és contradictori amb el coneixement habitual. I esclar, el que ells defensen, és a dir, que només hi ha esperit i que la matèria és una falsa aparença de l'esperit, això és bastant contraintuïtiu. I, per tant, són agnòstics purs, en el sentit que són minories reflexives. I són grans físics, aquesta gent. Són astrònoms. I, per tant, a nivell del càlcul matemàtic s'entenen perfectament amb els físics, diguem, estandarditzats. Ara, a nivell dels perquès últims, són agnòstics, és a dir, tenen una doctrina peculiar minoritària. Que neixen pel cristianisme. I són molt divertits, els agnòstics de Princeton. A veure, tinc un parell de preguntes escrites. La primera és del Jaume Comelles. Diu, per conèixer millor la realitat o fer avenços en el desenvolupament de l'espècie, què podem posar de la nostra part? La cultura, la emoció? A veure, jo penso que la cultura, en el sentit d'un coneixement crític, etc., fins on puguem sobre la realitat, això és importantíssim. I la cultura moderna ens ho demostra. És a dir, hi ha hagut un progrés cultural degut a la ciència que cal valorar, respectar, etc., sense reserves. El problema em sembla que està no en les primeres aproximacions culturals, sinó en les reflexions últimes, com sempre. És a dir, la ciència, el model científic, el model religiós, etc., en els primers nivells del coneixement no tenen per què oposar-se. Jo sempre he dit
En fi, jo i tants, no? Pinker, per exemple, aquell que he citat, diu, jo he vist molts biòlegs en el laboratori i n'he vist de creients i de no creients. I no he vist mai un biòleg creient que tingués dificultats científiques. Ni he vist mai un científic biòleg que de les conclusions de la ciència arribés a creure, diu ell, no? És lògic. Per què? Perquè ens movem en dos nivells intel·ligents i de coneixement diferent. Aleshores, el que hem de fer és articular aquestes dues o més formes de coneixement. Em sembla que l'avenç cultural, crític, científic sobre la realitat és fonamental i aquí no s'hi ha de posar cap límit. Allò que diem, això que no s'investigui, no, que s'investigui tot. I com més s'investigui, millor. Ara, s'ha de saber que la investigació humana té limitació darwiniana, allò que deia, no? Primer, que està implicada en actituds emocionals que ens fan dir que les coses són i potser no són. Per exemple, jo aquí sempre poso una frase que en medicina està molt extesa, no? Que és el de l'evidència científica. La major part de les coses que la medicina dona com a evidència científica no són evidents. Clar, perquè si no, no caldria demostrar-les. Les coses evidents no cal demostrar-les, no? Perquè són evidents, per definició. Aleshores, això d'utilitzar la paraula evident és una botada, és voler dir que la ciència fa una aportació que no fa, que és l'evidència. La ciència fa una aportació que és una dada que en prendrem nota i després ja veurem on la incluïm en el progrés general. I per tant cal ser conscients de quin paper té l'emoció, de quin paper té la cultura i admetre'ls tots, perquè em sembla que tots poden aportar interès. Marc Oreson, que era un capellà francès, psicoanalista, professor de la Universitat Sisena de París, sempre deia que la cultura és com un concert d'un conjunt d'instruments. I deia el que és important per executar una simfonia per part d'un conjunt d'instruments és que cada un toqui en el seu moment i en el seu ritme, el que li correspongui. Aleshores deia, és molt important que els violins no vulguin fer cops d'estat, deia ell, o els violins o qui sigui, perquè si un instrument vol fer un cop d'estat, destrossarà la sinfonia. En el coneixement passa el mateix. Hi ha moltes formes de conèixer. Des d'allò que els andalusos en diuen conocer con las tripas, que és una expressió molt maca, perquè és molt gràfica, conocer con las tripas, això és una forma de coneixement i n'hi ha de molt més intel·lectualitzades. I per fer una bona sinfonia han de tocar totes el temps que els hi toca, o que els correspon. I això em sembla que passa també amb les formes de progrés cultural, emocional, artístic, etc. Bé, hi ha una altra pregunta de la Paquita Arcas. Diu, com cristians, què hem de dir per conèixer-nos i poder sobreviure i també poder aportar una vida seguint el Jesús de l'Evangeli? A veure, els cristians en aquest moment tenim un problema de supervivència en la cultura catalana, perquè la cultura catalana en aquest moment, en termes generals, està lluint d'una ignorància prestigiada sobre el fet religiós. És a dir, llueix de ser ignorant sobre el fet religiós i de no valorar-lo. Això a mi em sembla que és una mica singular a Europa. L'últim número de l'Express de França, sabeu que és una revista de tirada important, etc.,
posava a la portada, el número de primer d'any, posava a la portada una reproducció del naixement de Jesús, d'un quadre clàssic d'aquests barrocs, no me'n recordo quin, i al costat hi posava Einstein, al costat dels pastors, amb Jesús, hi posava Einstein, Madame Curie, etc. No? 4 grans científics moderns. I a dins hi havia una entrevista, no una entrevista, un escrit del president francès, Macron, en el que deia que les religions són importants en la societat francesa per dialogar amb la ciència, perquè la societat francesa necessita les aportacions de tothom que faci aportacions serioses. I ell, personalment, es manifestava sensible al món transcendent, postura que, com recordareu, recorda una mica la de Mitterrand, etc. No? Esclar, això jo pensava és possible en una societat com la francesa, que des de l'any 1905, per tant, fa més de 100 anys, que té un pacte entre religió i laïcitat. En aquest moment, la presència religiosa social és més important i més benvinguda a la societat francesa que a la societat catalana. Però això és jo crec que és un defecte, diguem, momentani. No? Per tant, els cristians, per sobreviure, que era la pregunta, a mi em sembla que el més important és que mantinguem la gràcia profunda de les metàfores de l'Evangeli i de les imatges simbòliques que l'Evangeli dona. No? Per exemple, per dir alguna cosa, no? Agafeu, jo sé, un missatge de simbolisme tan potent com la conversa de Jesús amb la samaritana. Clar, que d'històric no en deu tenir res, però que és una construcció fabulosa sobre com Déu es revela. Ni a Jerusalem, ni a Gerizim, en el cor de cada un, com una aigua fresca, etc. A veure, com és que els cristians no aprofitem aquestes genials metàfores que són peces de culte de la cultura mundial i les desperdiciem d'una manera tremenda, no? I en canvi estem preocupats per si el dret canònic no sé què diu sobre si les dones poden ser diaques o no poden ser diaques i si això ho canviarem d'aquí 50 anys. Suposem, el dret canònic catòlic, em refereixo en aquest moment, no? O altres coses, estem encallats amb coses que no tenen, diguem, marge de supervivència. En canvi, aquelles que sí que tenen una gran virtualitat per sobreviure, com a grans metàfores simbòliques, aquestes les desperdiciem. I, per tant, jo diria que una de les coses importants que hem de fer els cristians és recuperar els relats i explotar-los a fons. Hi ha un autor que diu que totes les obres de Shakespeare no n'hi ha cap que avui fem servir per convertir en lleis. Però les lleis no entusiasmen a ningú i les obres de Shakespeare segueixen entusiasmant a tothom, a cada generació. Això val per l'Evangeli. Bé, en principi no tinc més preguntes, per tant, a veure, Mercè, si vols acomiadar l'acte. Doncs moltíssimes gràcies, Ramon Maria. Has obert moltes preguntes i reflexions, no? Perquè, esclar, en aquesta relació entre el pensament, entre el coneixement i el cos i com avancem, com evoluciona el cervell, en fi, ens dona per pensar molt, no? Perquè no reduït el coneixement a la biologia, sinó que d'alguna manera ens obres una visió del coneixement en la qual hem de posar en joc totes les coses que ens donen més goig de la vida. La bellesa, l'ètica, el ser bo, el conèixer, el relacionar-nos millor entre nosaltres, i això vol dir que deixem la lletra morta dels llibres per
anirem explorant amb tu també al llarg de totes aquestes sessions d'espai obert, perquè la gran pregunta sobre Déu i el nada que ens deies tu, no? Doncs, bueno, ens deixen aquí molt camp per córrer i per reflexionar. Et donem moltes gràcies. És un luxe Molt bé. tenir-te aquí, Molt de és un gust. luxe escoltat i de que ens hagis donat doncs, tant material per continuar pensant. Bé, per tant, ens hem d'acomiadar, per sort no molt, perquè tenim el Ramon Maria molt a prop, i esperem doncs, que la propera sessió, perdó, en aquest moment, El 12 de febrer. el 12 de febrer, perdó, Lluís Busquets. doncs continuarem amb la figura del Jesús històric, amb en Lluís Busquets, i continuarem amb les preguntes que han quedat obertes avui, continuarem pensant-hi. Doncs moltes gràcies a tots, moltes gràcies Ramon Maria. I Molt bé. A vosaltres. fins, Moltes gràcies. Bon any a tothom i fins la propera. Molt bé. Adéu-siau.